Més gent que mai, gairebé 2.000 persones distribuïdes en dues funcions, assistien dijous al vespre a la 23a edició del tradicional Ball de Bruixes de Viladrau, que com cada any se celebra la vigília de Tots Sants. Des de l'any 1997 i dins els actes de la Fira de la Castanya, el 31 d'octubre Viladrau commemora un dels seus episodis històrics més tràgics, la persecució de les bruixes. Explica la tradició que tot va començar en una junta de bruixes celebrada a Sant Segimon la nit de Tots Sants de 1617. Però segles més tard, a l'actualitat, tot continua al bell mig del municipi, focalitzat en un espectacle teatralitzat de música, dansa, llum i foc, interpretat per voluntaris del poble. Acabem amb imatges del que ha donat de si l'edició d'enguany del Ball de Bruixes de Viladrau.